Litotúria patrocina l'oratge. Poc podem destacar de l'oratge de les últimes hores, o millor dit, sí. Ha canviat la direcció del vent i de seguida hem notat com canviaven les temperatures, perquè la setmana començava amb ponents i temperatures pràcticament d'estiu. Ahir, el vent de ponent deixava les temperatures més baixes, però encara feia calor en punts de la costa. I avui hem de parlar de condicions meteorològiques anticiclòniques per començar els dies grans de les falles, per ja rematar-ho encara en la recta final de la Magdalena amb un oratge estable, assolellat, això sí, amb temperatures més baixes. I pense que ho agrairem, perquè estava fent massa calor i això no és ni normal ni bo. Podem dir que les temperatures s'han normalitzat. Amb l'entrada de vents d'origen marítim, la mar està fresqueta al voltant dels 15-17 graus i això fa que la massa d'aire que ens arriba és més fresqueta i també més humida. Les temperatures mínimes han baixat, estan fins i tot en zones de l'interior i nord de València, s'han acostat als 0 graus, destacant un grau negatiu de mínima que hem tingut a Demus, al voltant de 3 graus a Fredes, al nord de Castelló, 4 graus en punts de la comarca d'Esports, com ara Vilafranca, més cap al sud, també 4 graus al Puente, a la plana d'Utirrequena, 3 graus a Llora i 4 graus al Pinós, a l'interior d'Alacant. A les comarques més centrals, 7 graus al Bocàsser, a l'Alcora, 8 graus hem tingut al Cira, al Ginet i al Gemessí, 7 graus al Coll, i també més cap al sud, a Elda i Petrer, hem tingut 7-8 graus. I junt a la costa, temperatures també més baixes que els últims dies, 2-3-4 graus, però encara hem tingut temperatures al voltant dels 13 graus a Vinaròs, a Xàbia, i dels 14 a Torrevieja. A les capitals, les mínimes han quedat entre els 10 i els 11 graus, i també trobem temperatures de 10-11-12 graus en punts del litoral de la Safor, com ara Gandia i Oliva. Avui, situació meteorològica marcada per les altes pressions. A les imatges del satèl·lit Meteosat, perfectament els núvols ens les delimiten, afecten bona part de la península Ibèrica, de la zona occidental d'Europa, oratge estable, assolellat. Una lluita entre aquestes altes pressions i les baixes pressions, les pertorbacions que arriben des de l'Atlàntic, però es veuen frenades per les altes pressions que de moment dominen i dominaran el panorama meteorològic. En l'ampliació, en el canal visible, veiem un dia de sol, de calma, d'estabilitat. Apenes algunes pinzelladetes de núvols alts s'han vist a primera del matí a la Comunitat Valenciana. I això farà que avui el dia sigui més fresquet, però un dia autèntic de falles i de Magdalena, amb temperatures molt suaus al centre de la jornada. Abans de parlar de la previsió, veiem algunes imatges de com ha transcorregut la jornada des de primera del matí, o millor dit, des d'ahir de vesprada, perquè ahir a la ciutat de València les temperatures amb vents de mestral encara s'enfilaren fins als 25 graus. I veiem com la mar, la platja, està a gom. Sembla que siga un dia d'estiu. I en zones més interiors, a la comarca del Camp de Túria, a Bétera, la mínima també va arribar als 25 graus. La posta de sol va ser ben bonica, amb pinzellades de núvols alts i colors ben bonics al cel. I per l'atenció a aquestes imatges de Xàbia, de primera hora del matí, costa mirar al sol i els núvols que hi ha a l'horitzó, perquè aquesta parella s'endinsa a l'aigua sense pensar-se-ho molt. I això que la temperatura de l'aigua, ja ho hem dit, està al voltant dels 15 o dels 16 graus. També imatges de calma, d'estabilitat, de tranquil·litat a Cullera amb 11 graus de mínima, i també a les rodalies d'esta zona litoral de la Ribera Baixa, Juan José ens enviava aquestes imatges del Marell, amb 10 graus de temperatura i també sol, calma i estabilitat. A l'Olleria, a la Vall d'Albaida, la mínima d'avui ha sigut de 9 graus, un dia també de molta estabilitat, amb pocs núvols, alguna boireta a les zones més fondes i temperatures que també quedaran més curtes que els últims dies a les hores centrals de la jornada. I acabem el nostre recorregut al Coll, a la capital del Collà, amb 7 graus de mínima, ambient fresquet, el que toca per a aquesta època, un dia completament lliure de núvols. I és que encara al nord, este matí es deixava sentir el vent de mestral, però en conjunt, avui parlem de vents d'origen marítim, de vents de xaló, que pot ser esta nit afavoreixen la presència i la formació d'alguns núvols baixos en punts de la costa i també d'algunes boirines. I postcanvis per demà de dijous. Veiem l'anticicló al centre d'Europa, les borrasques a l'Atlàntic. De moment, poc moviment meteorològic, ni uns ni els altres, tenen pensat manejar-se del seu lloc. Per tant, de moment, així, a casa nostra manen les altes pressions i l'entrada de vents del sud-est, vents d'origen marítim. I les temperatures, demà l'ambient serà fresquet de matí, però pensem que al centre del dia fins i tot podran pujar les temperatures, perquè tenim la isoterma dels 10 graus, la taca més fosca que entra des del nord d'Àfrica i pràcticament s'endinsa fins al centre
de França. Això amb vents fluixos, l'ambient serà fresquet, però les temperatures molt suaus al centre de la jornada. Temperatures nocturnes sense massa canvis, diurnes amb tendència a pujar. Demà, especialment al centre i a l'interior, on les temperatures quedaran més altes que a la costa. L'ambient serà més fresquet per la proximitat a la mar. Els vents entren en deixaloc del sud-est i l'ambient és més fresquet a partir de migdia. Es talla l'ascens tèrmic que encara continua unes horetes a les comarques del centre i de l'interior. I de cara als següents dies, poques novetats. Sembla que divendres serà un dia amb més núvols i potser amb temperatures lleugerament més baixes. Dissabte, tot i que es manté l'estabilitat, hi haurà que mirar de reull a la possible formació d'alguna tempesta a les zones de muntanya del nord de la comunitat. Del nord de Castelló avançarien després cap a la costa, on fins i tot de vesprada o a poquet a nit podrien deixar alguna coteta. Res important. A Castelló poden estar tranquils perquè les festes de la Magdalena també conclouran amb oratge estable. Perquè sembla que diumenge, tot i la presència d'alguns núvols, tot i l'ambient fresquet, l'oratge es manté estable i sense precipitacions. De fet, a la Magdalena, com a molt destacar, el descens entre les temperatures que va produint-se dia rere dia amb l'entrada de vents d'origen marítim i aquesta probabilitat de ruixats la vesprada nit de dissabte, però és una probabilitat molt baixa i en qualsevol cas serien quatre gotes mal comptades. I avui podem dir que comencen els dies grans de les falles, amb oratge estable, assolellat, resaborem l'oratge de l'any passat, amb el fred, amb la pluja que tingueren i localment va ser intensa i va afectar molts dies de les falles enguany, res a veure. Sol, això sí, ambient fresquet per la nit, però temperatures molt suaus al centre del dia.